Mi abuelo fue un llaurón, mi abuelo fue un llaurón. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen serà dura. Bon dia, bona vesprà. Quan parlem de vi, sovint ens ve al cap una imatge molt concreta. Un home a la vinya, un mestre de celler amb barba i davantal, o un crític amb copa a la mà dictant sentència. Però si mirem una mica millor, veurem que aquesta imatge és més cultural que real. Les dones sempre han estat presents en el món del vi. El problema és que durant molt de temps han estat invisibles. Cada 8 de març, el Dia Internacional dels Drets de les Dones, ens recorda que la igualitat no és automàtica. S'ha de construir. I el món del vi, que ens agrada imaginar com un univers de cultura, tradició i sensibilitat, tampoc està exempt dels mateixos problemes que la resta de la societat. En els últims anys, diversos testimonis han posat sobre la taula una realitat que molts preferien ignorar. A França, el compte d'Instagram Paye ton Pinard recull relats de sexisme, assetjament i humiliacions dins del sector. No parlem només de comentaris desagradables, sinó també de situacions de violència sexual o de discriminació professional. Fins i tot ha hagut casos judicials molt mediàtics, com el que alguns van anomenar el Me Too del vi francès. Aquestes històries han sacsejat un sector que sovint es percebia com a modern i progressista. Però reduir la història de les dones en el vi en aquestes dificultats seria injust. Perquè, en realitat, moltes dones han estat figures clau en la història del vi europeu. Un exemple clàssic és Barbe Nicole Ponsardin, més coneguda com a Veuve Clicquot. Al segle XIX va revolucionar el xampany inventant la taula de remogut i desenvolupant una estratègia comercial internacional molt avançada per al seu temps. Més tard vindria Lili Bollinger, una altra dona que va dirigir una de les grandes cases de xampany amb una autoritat indiscutible en un món dominat per homes. El problema és que aquestes dones sovint es presenten com a excepcions, però potser no eren excepcions. Potser simplement la història ha triat explicar només una part del relat. Avui les coses estan canviant. Cada vegada hi ha més dones estudiant enologia i viticultura. Cada vegada hi ha més dones que dirigeixen cellers, que treballen com a sommeliers, que obrin botigues de vi o que escriuen sobre el vi. També, en el món del vi natural, que és el que més ens interessa a Va de Vi, trobem figures femenines que han aportat una mirada nova. Una de les més conegudes és Isabelle Legeron, la primera francesa a obtenir el títol de Master of Wine i una gran defensora del vi natural. I no només parlem de figures individuals. En els últims anys han aparegut col·lectius de viticultores tant a França com a Espanya. Aquests grups no busquen només visibilitat comercial. Moltes vegades funcionen com una xarxa de suport, un espai on compartir experiències, consells i també dificultats.
Perquè encara hi ha obstacles molt concrets. L'accés a la terra, per exemple, continua sent més difícil per a les dones. Les explotacions vitivinícoles segueixen sent majoritàriament dirigides per homes. I en molts tastos professionals o espais de decisió, la presència masculina encara és dominant. Si observem el panorama del vi natural a Espanya, veurem que moltes iniciatives innovadores estan impulsades o codirigides per dones. En molts casos aporten una manera diferent d'entendre el treball a la vinya. Això ens porta a una pregunta interessant. El vi té gènere? Probablement no. El vi és cultura, agricultura i sensibilitat. I tot això no depèn del sexe de la persona que el fa. El que sí té gènere és la manera com hem explicat la història del vi. Durant molt de temps hem posat els homes al centre del relat i hem deixat moltes dones a la perifèria. Ara, a poc, aquest relat s'està ampliant. Així al País Valencià tenim vinyateres, parelles o cadascú té la seva plaça, amb respecte. Potser el veritable camí no és que hi hagi més dones en el vi, és que finalment comencem a veure-les. Salut i feminisme. I és moment d'estar units